vull desitjar un molt bon 2012 i us vull recordar que en aquestes festes de Nadal que s'acostumen a fer regals, quin millor regal que un llibre. Us recomano aquests. Un llibre llarg per qui té temps, La llibertat, del Jonathan Franzen. Un llibre curt per qui no té temps, El ball, de la Irene Nemirovsky. Un llibre per pensar, Musclos per sopar, de la Birgit van der Becke. Un llibre per fer de Robinson, Divendres o els llims del Pacífic. Un llibre per tornar a la infantesa, Les bruixes, del Roald Dahl. Un llibre perquè és Nadal, La cançó de Nadal, del Dickens. Un llibre per aprendre, L'ànima és el cervell, de l'Eduard Ponset. I un llibre pels vostres fills o filles, El petit Nicolàs, del Goscinny. Bon any!